està el futur esplendorós que es vareu vendre amb bombo i platerets, on són els focs artificials, la llum dels flaixos i tot el glamour, on ha anat la prosperitat que no us cansàveu mai de proclamar, que ha sigut aquell temps gloriós quan disparàveu pólvora de rei, com si el demà no existira. Totes les vostres promeses eren paper mullat. No sentiu ni un sol remordiment quan vos pareu a recapacitar. Mai no sé vos contrau el cor quan es mentiu deliberadament. No hi ha cap ombra d'aprensió en el to lànguid del vostre discurs. No se vos cau l'ànima als peus davant la xifra de desnonaments. No vos sentiu responsables de les tragèdies humanes que haveu propiciat. Elefants blancs disseminats per tota la ciutat. Deixarem caure els mausoleus i els edificis governamentals. Arrencarem el trencadís de les façanes que han sobreviscut al terratrèmol del progrés, de l'especulació salvatge. Assistirem en silenci a la mort anunciada d'allò que mai no vam ser.